Doncs, si els sembla, donaríem inici en aquest punt número 17 i últim del plenari, el punt relatiu a pregs i preguntes. Recordar-los que hi ha 3 minuts per intervenció, 5 preguntes per grup municipal. Començaríem de major a menor i, per tant, té la paraula el grup municipal socialista. Sí, senyor Martínez. Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies, senyor alcalde. Bé, és una pregunta que va una mica relacionada amb el punt 7 que hem aprovat anteriorment. En la seva explicació, vostè deia que tenen previst el desenvolupament de la zona esportiva de la zona sud, una nova esportiva de la zona sud, i això implicaria la retirada de la polèmica antena de telefonia, que hi havia fa un parell d'anys una gran polèmica, avui sembla que ja no hi és, però en qualsevol cas crec que en algun altre plenari li van preguntar sobre la retirada de l'antena i que, si no recordo malament, ens va dir en parlarem al setembre. Estem al setembre, hem passat pel tema de Cantó, entrem-hi una mica i no sé si pot avançar-nos alguna cosa o encara no. Gràcies. Veig que se la van passant, la pregunta, perquè em sembla que va ser en el plenari de juny o juliol que el senyor Miel la va treure. Ah, també? També. Som malèvols. No, miri, nosaltres hem contactat una altra vegada, vam tenir una reunió ara el dia 30 d'agost amb American Tower Espanya, amb la senyora Elisenda Saavedra, que és la delegada territorial de Catalunya d'aquesta empresa, d'American Tower Espanya, que és la que explota aquesta antena que allotja a diferents altres antenes. Li vam explicar la problemàtica, es van venir a negociar, ens van dir que havien parlat en el seu moment també amb vostès en relació a la ubicació inicial que s'havia plantejat en relació a aquesta antena, també a la ubicació secundària que també va generar molta polèmica, i ens han fet arribar uns mapes de cobertura aquesta setmana per a veure si seríem capaços d'ubicar una nova antena per substituir l'actual. Sí que és veritat que aquí hi ha un problema molt greu que ens van advertir, i és el alt cost que ells no estan disposats a suportar. És a dir, ens van advertir que treure aquesta antena i col·locar-ne una d'una altra en un lloc on ells creguessin que aquesta nova antena dotaria de cobertura suficient i que, per tant, colmaria les expectatives del que és Telefònica, que és el seu client, doncs ells no estaven disposats en cap cas a pagar-ho, que ells consideren que ja en un primer moment ja van dur a terme de bona fe un canvi inicial de la ubicació de l'antena i que ara no estarien disposats a pagar-ho, i ens van dir que, clar, que això no estàvem parlant ni de 10, ni de 15, ni de 20, ni de 30.000 euros. Hem dit que ens fessin arribar de quin import estaríem parlant, i ara nosaltres estem intentant mirar a veure si trobéssim un emplaçament diferent. Del cas de trobar un emplaçament diferent, llavors hauríem de parlar dels diners, que em sembla que serien un hàndicap important. Per tant, la feina està mig feta, no acabada de culminar, però mig feta. Bé, gràcies. Clar, quan diu un alt cost, aquest alt cost que no ens ha especificat, suposo que va a compte de l'Ajuntament. En aquest cas, el que li deia, l'empresa considera que té una concessió administrativa ajustada a dret, que ja ha complert tots els paràmetres que en el seu moment se li van exigir, i que, per tant, en el cas que s'hagués de dur a terme un canvi d'ubicació, en cap cas ells es farien càrrec del cost d'aquesta reubicació d'aquesta antena. Per això els hi parlava que segurament, a expenses del que ens diguin que una operació d'aquestes pot valdre, aquí hi ha 2 impediments. El primer, de trobar una ubicació, que amb els plànols, els hi passaré els plànols, els tinc aquí, plànols de cobertura, tot això, i després hi hauria el cost que hauria de sufragar l'Ajuntament. Per tant, hi ha 2 esculls que no sé si serien salvables o insalvables. D'acord, en tot cas, si l'Ajuntament té la predisposició, l'actual govern, el canvi d'ubicació i sufragar el canvi, el cost
Evidentment, aquí hi ha una promesa electoral per part del seu grup que li costarà a l'erari públic una quantitat molt respectable. Entenc l'explicació que m'ha fet vostè. Bueno, no recordo jo, i el senyor Josep Maria Bernils va ser un dels redactors del programa, no recordo jo fer aquesta promesa més enllà de queixar-nos amargament de l'emplaçament de l'antena que creiem que s'havia de allotjar en uns terrenys diferents conforme s'havia aprovat en el seu moment, ja no sé si recordo si per comissió informativa plenari o per junta de govern local. Crec que la polèmica va venir per aquí. M'agradaria recordar, ara no ho recordo amb exactitud, però el senyor Bernils pot mirar el programa, crec que no va ser exactament una promesa electoral, sinó que diria jo. En tot cas, agraeixo l'explicació i si ens pot fer arribar aquesta documentació li agrairem. Gràcies. De seguida, és un correu electrònic que tenim des de data de 30 d'agost, ara li reenvio. Sí, el grup municipal d'Esquerra Republicana. Sí, bona tarda a tothom. Gràcies, senyor alcalde. La nostra pregunta va dirigida en referència a un article que va ser publicat a l'Empordà el 9 d'agost d'aquest any, que fa referència a una entrevista que li feien a vostè, a unes manifestacions sobre la sala Edison. I hi ha algunes afirmacions que en principi diríem que és el que vostè va manifestar. No sé si realment és així, i per això li fem la pregunta, i és que sembla que vostè afirmava que el sostre edificable el donava el govern anterior. El govern anterior. I això no és així. No el va donar el govern anterior, va ser aprovat en el POUM en base a les normes urbanístiques que estan contemplades en la llei d'urbanisme. Això per una banda. I de l'altra, també afirmava que l'espai dels jardins corresponents a l'antiga sala Edison era també com una concessió que feia el govern anterior i que tampoc correspon a la realitat, sinó que responent a les normes urbanístiques, vostè sap que hi ha un 10% d'aprofitament urbanístic i, a més, hi ha una cessió per espais lliures, que en aquest cas eren de gairebé números rodons de 800 metres quadrats, que havien de ser destinats a espais lliures i que, per tant, l'accés havia de ser no a través de la futura modificació de l'edifici, sinó a través d'un passatge que, en principi, tothom pensava o es pensava que podia ser a través de la Rambla. Per tant, la pregunta seria, en realitat, aquestes són les afirmacions que vostè va fer? Pensa que el govern anterior va fer aquest tipus d'afirmacions o va dissenyar el PEMU, que és un PEMU, Pla de Millora Urbana, que correspon a la sala Edison, o han sigut tergiversades les seves paraules? Jo al final, un dia li vaig dir, no miro les meves pròpies entrevistes ni les meves pròpies declaracions. Jo li manifestaré la realitat del que penso. El govern anterior, amb la seva majoria, va tirar endavant un planejament que acorde amb la legalitat urbanística, un planejament que va dur a terme que va tenir els seus passos de diferents aprovacions i que en el cas de la sala Edison, com més d'una vegada vostè i jo hem parlat, hi va fer fins i tot un monogràfic sobre el grau, diguem, els metres quadrats sobre la seva edificabilitat. Nosaltres, sí que és veritat, que en el moment de l'aprovació em sembla que era aprovació, no sé si era la definitiva, l'únic que vam dir, vam posar sobre la taula, és dir, escolti, nosaltres hi ha una cosa que no acabem de veure clara, i és que, segons ens consta del promotor, els 9.000 metres aquests, ells el consideren insuficient. Bàsicament no perquè posem en dubte, diguem, el seu modus operandi, en cap cas, senyor Miel, en cap cas, i menys vostè, en aquest cas com a encarregat de l'àrea d'urbanisme, sinó nosaltres
despenjàvem el telèfon, escolti, senyor promotor, amb aquests metres vostè en té prou? No, no en tinc prou. I al final l'interès superior, en aquest cas del grup de Junts, suposo que compartit, és que aquesta inversió es dugui a terme a la ciutat. Només això. Per tant, hi havia 9.000 metres quadrats, el promotor en demanava més. I hi havia una segona cosa que me'n recordo, un segon aspecte, que el grup de Junts també tenia els seus dubtes, perquè eren els jardins. Vostè ha dit perfectament el de l'aprofitament, però nosaltres consideràvem que aquests jardins, que eren privats però d'ús públic, com vostè ha dit, i com reflexa la fitxa del POM, consideràvem per experiència, com a vegades poden ser els jardins Puigpujades, que podien ser un niu de brutícia, deixem-ho així. Per tant, nosaltres en el seu moment vam posar de manifest aquestes dues cosetes que no acabàvem de veure clar, perquè al final l'interès superior era, entenem que és que es dugui a terme la sala Edison. Només això. No vaig llegir l'entrevista, però en aquest cas queda molt clar el que és l'opinió del govern en relació a aquests dos temes. Sí, gràcies. A veure, puc entendre la seva explicació, però estaria bé, ja sé que vostè ho ha repetit en més d'una ocasió, que no llegeix les seves pròpies entrevistes, però convindria, doncs, no sé, és una recomanació que els llegís, perquè, clar, són paraules que llavors, si han estat malinterpretades, poden donar a entendre per al lector que no està acostumat i no ha viscut la realitat de com ha anat aquest tema en concret, doncs pot pensar, mira, doncs el govern anterior semblava que es conformava amb el que contempla la fitxa del Pla de Millora Urbana de la sala Edison. Per tant, home, sent un tema, pensem que, i crec que amb això estarem tots d'acord, de cabdal importància com és finalment que es desenvolupi un projecte de la sala Edison tan reclamat constantment per tothom i que a mesura que van passant els anys es va deteriorant cada vegada més, doncs estaria bé que parléssim en temes coneixent, en temes concrets i coneixent el que diem, perquè si no això dona peu a tot tipus d'especulacions, etc. I d'altra banda, també dir, suposo que també vostè, crec que ho vàrem comentar en un anterior ple, no recordo tant quin mes, amb una pregunta també referent a la sala Edison, de que precisament aquest punt, quan l'aprovació provisional del POUM, com ho saben, a la Comissió d'Urbanisme de Girona, doncs va ser un tema que se'ns va demanar expressament tractar-lo de manera monogràfica i els que en aquell moment hi eren presents, l'exalcaldessa Agnès Lledó, com també per als interessos del propi govern actual en aquell moment, el senyor Caselles i els altres representants dels grups municipals que conformaven el govern vàrem tenir un tema monogràfic d'aquesta qüestió. Per tant, no és una qüestió menor el fet que siguin 10.000 metres quadrats, no és en cap cas voluntat. M'imagino que tampoc, evidentment, per les seves paraules d'aquest govern, però tampoc del govern anterior, que no es volguessin donar més sostre d'edificabilitat, sinó que simplement, complint amb les normes urbanístiques, és el màxim que es podia donar. Per tant, per això li hem formulat la pregunta i m'agradaria que, en tot cas, hagi o no hagi llegit vostè les seves declaracions, no sé, és un prec que li faig que en una altra ocasió, sent un tema tan cabdal, parlem de la manera en propietat que hem de parlar i perdoni que m'expressi d'una manera tan rotunda. Gràcies. Sí, gràcies senyor Miel. De fet, el senyor Bernils ara m'estava ensenyant l'entrevista, que repeteixo, no solo llegir entrevistes, però no crec que m'hagi allunyat del que li he expressat fa uns instants. I repeteixo, en cap moment he dit que vostès no complissin estrictament la legalitat urbanística vigent. En cap moment ho he posat en dubte.
Diu l'article, per fer-ho possible, el govern va anunciar que ampliaria el sostre edificable dels 3.000 metres quadrats permesos al planejament llavors vigent fins als 10.000 al nou POM. Aquí veig que s'han colat de 10.000 perquè són 9.000. L'actual alcalde, però, recorda que el projecte el va presentar al govern en solitari, quan dic el va presentar en govern, és a dir, en societat, amb aquell render tan famós, diu, sense el promotor. I la pregunta és, obro cometes, llavors parlo jo, i la pregunta és, el promotor considera aquests metres que són suficients per arribar al llindar de rendibilitat i per tant dur a terme l'obra? La resposta és no, afirma Masquef, que al final és el que li he dit. En aquest sentit, l'alcalde diu que s'hi estan reunint per abordar-ho, però assegura que de moment no s'han tancat els metres definitius. Nosaltres li hem dit que no es tracta d'una subhasta de metres, es tracta de prioritzar un projecte arquitectònic, singular perquè l'edifici que es faci al cap dels anys no quedi obsolet, i en relació als jardins, diu, un cop això estigui tancat parlem de metres. Aquesta però no és l'única condició que fixen. L'alcalde diu que sí que cal una contraprestació econòmica per la ciutat i que això s'hauria de materialitzar amb un equipament públic en una altra zona, més enllà de recuperar la zona verda. I sobre la zona verda que vostè deia, diu, sobre això diu, no veu bé la proposta de l'anterior govern que preveia donar un ús públic als jardins de l'edifici. Si ha de ser un espai privat d'oci on el promotor ofereixi el que vulgui, bàsicament restauració, és comprensible, i tampoc volem que es converteixi en un cul-de-sac on a la nit hi pugui haver problemes, com jo ara li repetia que a vegades ha succeït en els jardins Puigpujades i que per això a la nit es tanquen. Però repeteixo, senyor Miel, aquest grup municipal en cap moment ha dubtat de la seva intervenció en matèria urbanística, que crec que va ser del tot ajustada a dret i del tot correcte. L'únic és que nosaltres hem de mirar per la viabilitat del projecte, que es faci, i també li diré una cosa, ens agradaria que el promotor acabés de fer un esforç i dués a terme l'adquisició d'alguna finca adjacent perquè fos més fàcil l'autorització d'una major edificabilitat. Bàsicament és això que és segurament el que ajudaria a pujar aquesta edificabilitat que ara està en els 9.000 metres segons el nou POM. Sí, senyor Miel. Sí, a veure, en cap cas ens oposem a que hi hagi un major sostre. Això no ens hi oposem, perquè si s'aconsegueix, escolti, el que ens interessa és tirar el projecte endavant. Això ens hi posarem de seguida d'acord, però el límit no el posava, evidentment no el posa l'Ajuntament, el posava el Departament de Territori a través de la seva Comissió d'Urbanisme, etc. Això per una banda. I per altra, una de les afirmacions que m'havia oblidat de comentar, però que vostè l'acaba de llegir, era que semblava que el render que nosaltres havíem, el govern anterior, havia mostrat públicament, doncs era una cosa que també es feia al govern anterior sense coneixement del propietari, i això no és així. Això va ser amb coneixement i gràcies a ell que va ser. Que després aquest és el projecte que en principi es podria portar a terme, potser sí. On serà un altre? Doncs poder també, però en cap cas quedi clar que no ens oposem a que hi hagi un augment del sostre, en cap cas. Però en tot cas sí amb les afirmacions, perquè poden donar a interpretacions que són errònies, semblant que era el govern anterior el que posava alguna limitació. Gràcies. Gràcies. Per tancar aquest debat i a col·lació del que ens deia el senyor Caselles en un últim ple, quan ens parlava de la Riejo, que no sé si avui sortirà a col·lació en aquest plenari, sí que és veritat que a mi m'agradaria, òbviament, tenir el suport de tots vostès en el sentit que quan hàgim de defensar, si s'escau i si arriba el moment, una major edificabilitat, perquè creiem que l'interès superior de tots els grups, o de pràcticament tots els grups, doncs és la construcció d'aquest projecte. Per tant, si els sembla, passem a la següent pregunta. Sí, doncs passaríem al grup municipal de Vox. Doncs passaríem a la següent pregunta, al grup municipal de la CUP. Sí, vam entrar a una instància a mitjans d'agost en què preguntàvem si podíem passar-nos una mica els costos derivats de l'acústica més enllà de la subvenció directa que li fem, és a dir, per exemple, les hores extra de policia, hores de neteja, que hi pugui haver tant viària com de... I és per si tenien aquest informe preparat, més que ara perquè si
suposo que sí, perquè estaria bé, i si és que sí, perquè no hem rebut l'informe. Gràcies. Sí, li contesta el senyor Rodríguez com a encarregat de l'acústica. Sí, bon dia, senyor Colomer. Primer de tot, volia fer una valoració de l'edició de l'acústica d'enguany. Jo crec que hem tingut un festival que ha estat molt bé, hem tingut actuacions molt interessants des del punt de vista artístic, la seguretat ha funcionat perfectament bé, la majoria de la gent que ha anat al festival s'ha sentit molt segura i tots teníem dubtes en aquest aspecte de que hi hagués la seguretat deguda. Els equips de neteja també han funcionat molt bé i han treballat molt i per tant felicitar a tothom, tant personal de l'Ajuntament com personal del promotor com a tots els assistents pel comportament, perquè això ha anat molt bé. Segon, en contesta a la seva pregunta, efectivament, vostès ens van entrar a dues instàncies. Una primera instància es demanava el compte justificatiu de l'auditoria de l'acústica de l'any 2023, cosa que els vam contestar i els vam fer arribar immediatament, perquè és un tema que hi ha transparència total i no tenim res a amagar, està totalment tot auditat i tot clar i claríssim. L'acústica l'any 2023 va costar 663.000 euros, totalment auditats, i aquest any pujarà uns 700.000 euros. D'aquests 700.000 euros l'Ajuntament aquest any n'ha aportat 320, igual que l'any passat se van aportar 320 per sufragar aquells 663.000 euros. I en quant als altres costos que es produeixen a la ciutat per efectes de l'acústica, lògicament per a garantir la seguretat a l'espai públic i per a garantir la neteja, els estem quantificant i el que farem és contestar la seva instància, així que els tinguem amb les dades d'aquest any, perquè entenem que és la millor resposta que els hi podem donar, les dades actualitzades d'aquest any. Per tant, així que disposi de la informació, no només li passaré a la CUP, que contestarem les seves instàncies, sinó que qualsevol grup municipal que hi estigui interessat estarà a disposició de tots. Gràcies. Sí, senyor Colomer. Simplement, de cares al futur, i això ja va com a crítica a anteriors governs i de més, està bé això tenir-ho quantificat, perquè dir que Figueres ens costa l'acústica 320.000 euros és fals, perquè això és la subvenció directa. Llavors, és un festival que a més ens costa bastant més, ja veurem fins a quines xifres enfila, però jo crec que deu ser una xifra considerable. Llavors, les valoracions de sobre com ha anat l'acústica, ja li deixo a vostè, però això estaria bé saber-ho i tenir-ho comptabilitzat. Gràcies. No volia entrar amb el tema, però ja que ho poso sobre la taula, recordar-li que vostès han format part d'un govern quadripartit, com la CUP, que durant 4 anys han celebrat l'acústica, que els números del 2023 són aprovats per vostès, i mai en aquest plenari han discutit res, ni han optat, ni han fet cap aportació en aquest sentit. Per tant, és bo tindre memòria, no cal tirar de hemeroteca, però la CUP ha estat 4 anys sense demanar res de l'acústica. Gràcies. És a dir, jo li he dit, ens he criticat a la CUP mateixa, la guanyem de fet, però bueno, aquesta apreciació ja la deixo per impossible, però jo ja he criticat que això s'hauria de fer amb anterioritat. No passa res, és una crítica que també es pot fer. Gràcies, senyor Colomer. El grup del Partit Popular, senyora Domènech. Ja m'ha preguntat diversa gent de Figueres que quina previsió hi ha si ens arriben uns centenars d'immigrants il·legals a Figueres. El repartiment aquest famós, si hi ha alguna previsió. Sí, senyora Gironella. Hola, bona tarda a tothom. Vam parlar amb Creu Roja, justament aquesta setmana, arrel del tema de Tossa de Mar, i no està previst que arribin persones ni refugiades, perquè en aquest cas són persones desplaçades, que ens van explicar que evidentment les persones refugiades són les que encara estan allotjades al Delta B, i llavors hi ha les persones desplaçades que són les que han arribat a Tossa de Mar i que estan un mes en concret allotjats en un hotel, però no hi ha previsió de que arribin a Figueres. Gràcies. Gràcies, senyora Domènech. Tornem a fer la ronda. Senyor Casellas. Sí, gràcies, senyor alcalde. Avui faré... A vegades els dic als portaveus que li centren i vostè remata, però és que per risc, no? Vull dir, estem molt mancats de bones notícies en aquesta ciutat, estem realment mancats, no? Avui mateix assistim a episodis estranyíssims de xarxes socials, assistim a coses de crítiques a vegades en els darrers 4 anys des del meu punt de vista forassenyades. Li agraeixo que ho hagi dit abans, però estem necessitats de bones notícies i jo veig que el Zara no ha tancat. Senyor alcalde, doni'ns una bona notícia al voltant del Zara. Senyor Casellas,
Si no el conegués, diria que va de bona fe. Però tots els aquí presents saben que aquesta pregunta té trampa. I no és una pregunta, i òbviament la resposta no és per riure. Òbviament, segons sembla, sí, el Zara tancarà portes, ens hem comunicat permanentment amb la companyia, no hi ha hagut manera de, per ara, de que hi hagués un punt de no retorn. Hem parlat també per això, però hem parlat de, no totes són males notícies, hem parlat amb els propietaris i tenen lligat els inquilins que substituiran el grup Inditex. El propietari del Zara Doma, de l'edifici del Zara de Dona, el coneix vostè perfectament, perquè també és propietari d'algun altre edifici, el vam rebre a l'alcaldia, té lligat una nova cadena que arribarà a la ciutat i que ocuparà tots els metres quadrats del seu edifici. Lamentem aquestes notícies, però per almenys hem estat proactius en la cerca d'un altre operador. L'edifici del Zara Doma són bones notícies perquè això vol dir que hi ha gent que vol invertir a la ciutat, ha canviat de mans, ja no és propietat d'una família de tota la vida de Figueres, sinó que és propietat d'un inversor, em sembla que és de Navarra, i en breu ens diran, ens informaran sobre l'operador que ocuparà aquest espai que quedarà vacant, em sembla, segons notícies, a finals d'octubre. Però hem de lamentar aquesta notícia, no és agradable, però per almenys ho pal·liarem amb nous operadors que aterraran a la ciutat. Següent pregunta. Perdoni, sí, senyor Rodríguez, vol afegir alguna cosa més? Sí, afegir que a col·lació del que ha explicat l'alcalde, que ho ha explicat perfectament, hem fet tot el possible per intentar revertir aquesta decisió de la companyia gallega, però ells tenen un pla de ruta que és tancar els seus centres a peu de carrer en poblacions petites i concentrar-se només en grans capitals i en centres comercials, i per tant aquest és el seu pla de ruta que van complint i van tancant a diferents localitats complint aquest pla de ruta. Primer va tocar Vic, ha tocat a molts altres llocs, moltes ciutats catalanes s'han tancat, i nosaltres hem sigut de les darreres, jo crec perquè la botiga de Figueres era molt rendible i per tant era una botiga que donava molts bons beneficis. No hem pogut convèncer-se, el qual ens sap greu, i dir-li que avui mateix, el que li confirma l'alcalde, el mes d'octubre tancarà aquest establiment, però ja hi ha un substitut en el seu lloc. Aquest matí mateix jo a Ràdio Nacional d'Espanya he fet declaracions confirmant el tancament del Zara a la ciutat de Figueres i per tant no sé si els havia escoltat, senyor Caselles, però l'informo que aquest matí jo ho he fet públic a la ràdio. Gràcies. Sí, el que sap més... Sí, que aquest matí jo he fet declaracions a Ràdio Nacional 4 en el programa informatiu del migdia perquè m'han demanat què passava amb el grup Inditex, si tancava Zara, i els he confirmat que efectivament el Zara tanca el mes d'octubre i que continua Inditex present a la ciutat amb les ensenyes Massimo Dutti i Pull&Bear, que en cap cas se'ls tanca. I per tant que continuava sent un operador dintre la ciutat, però que malauradament per la política de la companyia havia decidit que aquest centre de Zara, en concret, seguint les seves directrius polítiques i les seves directrius estratègiques, l'havia de tancar. Gràcies. Sí, de totes maneres, el que sap molt de greu és, més enllà de la política a nivell global de Zara, és que també tenien un problema de mà d'obra perquè no trobaven suficient mà d'obra per treballar a la Jonquera i ens han fet una OPA hostil a el que és el centre de Figueres. La botiga de Figueres era de les més rendibles, lamentem aquesta decisió presa a nivell de grup que perjudica a la ciutat. Fins i tot vam intentar parlar amb la cúpula d'Inditex a través del president de la Fundació, que anys enrere era el president d'Agbar i un dels accionistes d'Agbar era Inditex i fins i tot hem intentat fer gestions per aquesta via. Pregunta? Sí, senyora Lledó. Sí, gràcies. Bé, no, en tot cas... Faré la pregunta, però abans referent en aquest tema, recordar que en una comissió informativa vaig demanar que poguéssim tractar aquest tema que anés molt més enllà
poder convertir allò que ens sembla avui una mala notícia també en una oportunitat en una ciutat com Figueres que té el centre comercial, i així l'hauríem de vendre, a cel obert més gran de Catalunya, i així ho hauríem de treballar per poder aconseguir que es veiés així. Dit això, avui som dia 5 de setembre, els nens tornen al col·le, algunes mares diran, per fi. Els nens tornen al col·le, això moltes vegades és una senyal de que l'estiu es va acabant o de que la temporada turística arriba a la seva fi. M'agradaria preguntar com valoren vostès la temporada turística a la ciutat de Figueres. Gràcies. Sí, òbviament no farem valoracions fins que no s'acabi de tancar stricto sensu la temporada turística. Encara no disposem de totes les dades. De fet, saben vostès que jo estic en el Patronat també de Turisme de la Costa Brava i tenim un sistema que és el TDS, el Tourist Data System, que ens proveeix de dades de manera objectiva, al igual que també la Caixa amb els mètodes de pagament, sobretot perquè deixa la traçabilitat. Si ens permet, més enllà de les explicacions que li pot donar el senyor Rodríguez, per fer una valoració més global, si em permetés esperar el mes d'octubre, que segurament tindrem més dades sobre la taula. A priori sembla que les ocupacions en el mes d'agost han estat molt i molt bones, seguint la tònica general a Catalunya, com una comunitat autònoma més visitada a tot l'Estat, i per altra banda, al mes de juliol sí que és veritat que hi havia algun empresari que es queixava que havia estat un juliol anormal, segurament per la celebració d'esdeveniments esportius fora de les nostres fronteres. Senyor Rodríguez, si vol completar la informació. Per descomptat esperem a tindre les dades per valorar la campanya turística com es mereix, però la sensació és d'una molt bona campanya turística. Sí que és veritat que l'Eurocopa i les Olimpiades van afectar la primera part del juliol, que es va notar molt, sempre que coincideix la temporada turística amb una Eurocopa o unes Olimpiades, i més fent-se en territori europeu com era aquest any, perquè les Olimpiades eren a París i l'Eurocopa era a Alemanya, molt de turisme europeu ha anat en aquests esdeveniments i, per tant, si va a aquests esdeveniments no va a altres destinacions turístiques. Per tant, això va afectar, creiem, importantment a l'inici de la campanya, però després l'agost ha estat molt bo, el setembre està sent bo, el setembre s'ha convertit en un mes normalment que cada any és millor. Això és molt important perquè desestacionalitzem, que és un dels objectius que tenim, desestacionalitzar, i a nivell de Figueres la sensació és bona. Jo he parlat amb diferents comerciants, com havia anat la campanya aquest estiu, com havien anat les vendes, i ja dintre de la preocupació que pugui haver-hi dintre del món del comerç per la competència que té, que és ferotge en l'àmbit de l'online i l'àmbit de tots els àmbits, el pastís cada vegada es reparteix entre més operadors i hi ha una competència ferotge. La gent que jo he parlat de diferents sectors i de diferents botigues, tothom deia que la campanya turística li ha anat bé i que l'estiu ha anat bé. I tots sabem que quan l'estiu va bé a Figueres o quan l'estiu va bé a la costa, a l'hivern sol anar bé també a l'Empordà. Vivim de l'estiu. Fa molts anys que si la campanya turística és bona, llavors a l'hivern sol ser bo. No li puc afegir res més, però són sensacions. Quan tinguem les dates reals i els números, podrem parlar sobre dates reals i números. Però a nivell de botigues sí que jo que tinc comerços tinc números i puc dir que hem tingut una campanya satisfactòria. Gràcies. Sí, senyora. Sí, en aquest sentit esperarem a l'octubre amb delit a veure aquesta valoració que fan de la temporada turística, però ens agradaria que ens fessin arribar, això sí que ja ho tenen, els números d'entrades de la casa natal venudes al mes de juny, juliol i agost. Gràcies. Sí, així ho farem. Si de cas la regidora de Cultura li farà arribar. Sí? Perfecte. Passaríem al següent grup municipal, el grup de Vox. Entenc que no hi ha tal. El grup de la CUP, sisplau. Sí, fa escassos dies vam penjar una foto amb les incorporacions de la Guàrdia Urbana i quan la vam veure ens va saltar una mica, ens va sorprendre que no hi havia cap dona
en les noves altes dins del cos. I simplement he de preguntar, si no vaig errat, hi ha un pla d'igualtat per l'Ajuntament, però hi ha un pla d'igualtat específic per la Guàrdia Urbana, i si en les oposicions que es convoquen hi ha algun sistema, com per exemple fa la Generalitat amb el tema dels bombers, de guardar un 40% de places per a dones. Aprofitant que va ser un tema que va sortir també per el 8 de març, que van organitzar, saber això. Miri, senyor Colomer, li podria espetar qualsevol resposta, però com que no ho conec, no ho sé amb coneixement de causa i per tant m'agradaria donar-li una resposta rigorosa i no fotre'l al pal o a la tercera graderia, si em permet, ho demanaré si el pla d'igualtat és a nivell general de tot l'Ajuntament o també és a nivell sectorial i si s'apliquen les normes que vostè ens diu. Em diuen que sí que n'hi ha un i que dos noies que van entrar ja fa uns dies. Eren en total 11 en total, que era l'última convocatòria, van entrar 4 i ara 7, per tant d'aquests 11 en diuen que 2 eren noies. De totes maneres, és una informació que m'arriba ara, si no li importa jo li ampliaré perquè no m'agradaria dir-li una cosa per l'altra. Sí, sobretot perquè ens va sorprendre, i també el fet que si el pla pot ser que ja sempre s'ha d'anar millorant en tot, si el pla realment és de forma genèrica, estaria bé anar sectoritzant-ho, però si està fet ja ens ho respondrà, així que ja ens passarà la informació. Gràcies. Sí que és veritat que van entrar l'altre dia, aquests nois se van incorporar nous, per tant aquests nois venien de l'acadèmia, però sí que és veritat que me'n recordo que vaig firmar actes amb la senyora secretària de presa de possessió en la qual hi havia agents de la Guàrdia Urbana que eren noies que suposo que es devien incorporar d'altres policies, però permeti'm que no patini i que li digui les coses que respongui en propietat. Passaríem al següent grup municipal, el grup municipal del Partit Popular. Senyora Domènech. És el tema de les tanques de l'acústica, quan es recullen, ja li vaig començar a comentar a la senyora Martínez i em va contestar, però ja si es podia prioritzar el tema dels comerços que els hi queden les tanques davant, perquè ahir, per exemple, l'agència de viatges del carrer La Sau que els hi tapava tot l'aparador encara i no podien ni aixecar la persiana. Aleshores, si es pogués agilitzar i prioritzar els comerços, doncs s'agrairia. Això per un costat. I per l'altre, el tema dels patinets, que hauríem d'anar incidint més encara, perquè jo mateixa, en 3 dies m'han estat a punt d'atropellar 2 cops. Un al carrer Nou i l'altre al carrer La Sau, que precisament davant de la barretina que hi havia en Lluís i la Maria Antònia, que ho van veure, és a dir, em va anar d'un pèl. Gràcies. Sí, jo mateix ho vaig veure, era a la cantonada del carrer La Sau, amb el carrer Galligans, que hi havia acumulades 5 o 6 taques de color verd, el senyor Martínez se n'encarrega, i amb els patinets haurem d'intentar fer una altra campanya, tot i que la Guàrdia Urbana ha estat duent a terme campanyes intensives, ha dut a terme molta feina i crec que han aixecat més de 100 actes, però sí que és veritat que encara hi ha algú que circula amb el patinet de manera incorrecta. Incidirem, senyora Domènech. Tornarem a començar la ronda, el PSC. Perfecte. El grup d'Esquerra Republicana. Sí, senyor Miel. Sí, gràcies, senyor alcalde. La següent pregunta va dirigida a quelcom que sí que entenc que estava en el seu programa. I fa referència precisament al tema de... Bé, és mixta, seria de neteja i de seguretat ciutadana, però jo em limitaré a la part de neteja. I la pregunta concreta és qui supervisa l'execució de la neteja viària més enllà de la instrucció política, que entenc que n'hi ha, de dir que es netegi. Però si hi ha algun responsable que supervisa que s'executa tal com tots desitgem que es mostri la ciutat. I una pregunta que és conseqüència de la primera, i espero que no ens en conti 2, si s'apliquen protocols, si és que n'hi ha, i si es compleixen. Per què ho dic? Perquè jo la percepció que en tinc, i així ens ho han fet arribar, és que darrerament, potser coincidint, no li dic que no,
però no només en la temporada d'estiu, hi ha molts punts de la ciutat que realment apareixen bruts. I bruts no solament en els punts d'aportació, sinó en moltes cantonades, en moltes voreres que estan, i perdonin l'expressió, pixats. I per tant, no sé si les hidronetejadores poden actuar-hi, si no hi poden actuar-hi, d'aquí la qüestió dels protocols i l'execució i supervisió d'aquests protocols. Gràcies. Aquesta pregunta li respondrà la primera tinent d'alcalde, la senyora Carme Martínez. Bona tarda a tothom. Sí, efectivament, tenim una supervisora de neteja viària. Sí que és veritat que a la temporada d'estiu han aparegut personatges a la via pública que embruten i estem treballant al darrere. Sabeu que la neteja viària tenim... Estem molt satisfets dels operaris que tenim, ja que estem responent de forma immediata, però potser ens hauríem de plantejar que potser l'error resideix en que no hauríem d'embrutir tant i no hauríem de netejar tant. Llavors, sempre estem parlant del mateix, el problema és de civisme, llavors lluitar contra això és l'objectiu que té aquest govern. Gràcies. Passaríem al següent grup municipal. Si el grup de Vox no pregunta, el grup de la CUP, sisplau, senyor Colomer. És una pregunta per al senyor Bernils i és, saben que ens vam estendre molt la mà amb tot el que fa a política lingüística i els hem celebrat cada cosa que han fet i és una mica perquè no tenim, nosaltres no estem formant part, no ens estan dient res respecte a això, és en què s'està treballant a dia d'avui i en què es porta treballant aquests últims mesos pel que fa al tema de política lingüística. Gràcies. Bernils. Gràcies. A l'estiu hem parat, evidentment, i a partir de la setmana entrant, passat l'11 de setembre, ja tenim emparaulades trobades amb Consorci, amb Òmnium, per reprendre el full de ruta que havíem comentat amb ells i que havíem més o menys establert i que ara l'hem d'anar concretant amb noves coses. Gràcies. Aprofito per dir-los, estendre una vegada més, que ens poden trobar aquí al seu costat i que esperem i ens agradaria formar-ne part tant com puguem. Ho sé, em consta. Gràcies. Passaríem a la següent pregunta al grup municipal del Partit Popular. Senyora Domènech. És un tema sobre els horaris dels autobusos que la senyora Bartolic ja m'ho ha aclarit, molt bé tot, però és només que si ho poguessin comunicar si hi ha un canvi d'horaris en alguna línia, com va ser en aquest cas al centre, hi ha una sèrie de gent gran que es va quedar allà a la parada que no sabien ni que s'havia canviat. És comunicar que hi ha aquest canvi, que crec que és necessari. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies, senyora Bartolic. Agafem aquest prec de la senyora Domènech. Tornaríem a començar la ronda. El grup del Partit Socialista no. El grup d'Esquerra Republicana, sí, senyora Lledó. Sí, jo tancaré, serà l'última pregunta que farà el grup d'Esquerra Republicana, amb una qüestió més crematística, més formal. No posi mala cara, que això no vol dir que sigui dolent. Estem al mes de setembre, mitjans d'octubre, finals d'octubre, se solen aprovar les ordenances fiscals, que és quan es decideix què pagarem tots els figuerencs i figuerenques d'impostos. No tenim cap notícia per part del govern en aquest sentit, en cap sentit, vaja, i ens agradaria saber una miqueta què es planteja de cares a l'any 2025 i si ja anem tenint clar el tema de la taxa d'escombraries, que n'hem parlat moltes vegades i que patirà un augment important degut a una obligació normativa, però que caldrà tenir present i per tant ens agradaria saber què planteja el govern en aquest sentit i amb quin calendari estem treballant. Sí, efectivament el ple d'octubre serà un ple en principi dens, a no ser que al final decidim fer algun ple extraordinari
a part de l'ordinari de l'octubre. El ple d'octubre tradicionalment s'aproven inicialment les ordenances fiscals, s'aproven definitivament després de la seva exposició al públic durant 30 dies hàbils, on la gent pot fer al·legacions i per tant ens plantarem el mes de desembre per aprovar-les definitivament perquè entrin en vigor el dia 1 de gener del 2025. En relació a les bessures, encara no ho tenim quantificat, estem treballant en aquest sentit, tant bon punt ho tinguem, li comunicarem, s'està acabant d'estudiar per la tècnica de l'àrea responsable, per la senyora Oliver. Nosaltres hem tingut dos hàndicaps en aquest sentit. Creiem que en el seu moment no es va fer l'actualització que tocava. Ara hi ha hagut dues coses. S'ha hagut de complir la normativa europea i, a més, tindrem un nou servei amb el qual més prestacions i al final la gent ha de ser conscient que això és més cost, sense perjudici del que deia la senyora Martínez, que una ciutat més neta no és aquella que neteja més, sinó aquella que embrut menys. I a vegades ens hauríem de plantejar el fet que embrutir menys segurament costaria molts menys diners en els figuerencs. En relació a la resta d'impostos, bàsicament intentarem seguir la tònica de l'IPC, una actualització d'IPC, excepte en algun altre impost que seguirem el pla que vostès ja coneixen en relació al pla de sanejament aprovat per aquest Ajuntament degut al tancament amb romanent líquid de tresoreria negatiu de l'exercici 2023. Això ens obliga a apretar-nos el cinturó, intentem que aquesta puja intentarem que sigui més moderada, ara miro la senyora interventora, però al final anirà per aquí, són faves comptades, no m'atreviria a dir que és sota cavall o rei, però impostos IPC, excepte algun impost que haurem de pujar, segurament alguna mica més, i després bessures en funció del que acabi sortint de l'estudi que ja crec que, com diria algun exregidor, està a punt de sortir del forn. Sí, senyora, sí, alguna cosa... Sí. No, bàsicament ja sabem que disposen de la majoria suficient per aprovar el que els doni la gana, per tant, però si volen conèixer l'opinió dels diferents grups, entenc que això es portarà a terme durant aquest mes de setembre, si ha d'anar en el ple d'octubre. Sí, no, només faltaria. És a dir, la majoria és la que és, però nosaltres, òbviament, ens reunirem amb els grups municipals i ens agradaria que aquestes ordenances fossin aprovades per una majoria més àmplia de la que conforma el govern. A veure si trobem punts d'acord. Les regles del joc estan més o menys preestablertes. El pla de sanejament és l'aprovat per aquest plenari en el mes, em sembla que va ser el mes d'abril. El marge és el que és, el marge és el que és. No volem enganyar ningú. Sí, doncs passaríem a la següent pregunta, al grup de la CUP. No, sí, señor Vivo. Sí, buenas tardes a todos. Es que me ha venido a la mente una pregunta que ¿cuánto tiempo tarda o se emplea un guardia urbano en prepararse en la escuela? ¿Cuánto tiempo lo tenemos allí? Depèn dels anys. Normalment entraven al setembre i sortien al mes de juny. És un curs, ara veig aquí un agent de la Guàrdia Urbana que segurament... Sí, però vull dir, aquests dos últims anys són anys especials que el curs s'ha iniciat al mes de gener i han sortit a l'agost. Però aquest any ja torna a començar i torna a començar al setembre, pràcticament ens plantem amb el que és una mica menys d'un curs escolar, que són enviats a... Però sí que és veritat que el curs comença a setembre, excepte aquests últims 2 o 3 anys que han començat al mes de gener. Sí, digue. Sí, nada, es por la casualidad de que llevo 2 plenos diciendo si hacen falta más guardias y esta semana se meten 7 más. No, això comporta un procés llarg i laboriós. Sí, senyor Rodríguez.
Per sintetitzar, explico el procés, per la gent que no ho sàpiga. Això es fa una convocatòria pública, d'oferta d'ocupació pública, en aquest cas vam ofertar 11 places per d'agents de la Guàrdia Urbana, s'estableix un període perquè la gent es pugui presentar, que és obert a tothom, i llavors en aquesta convocatòria es poden presentar agents nous que aniran a l'escola de formació i rebran una formació durant 6 mesos, que aquest any ha sigut del gener fins ara a l'agost que ens els han tornat, i lògicament si es presenten agents que venen d'altres cossos de policia i que ja no cal que facin la formació, es poden incorporar directament des del primer dia si han guanyat la plaça, que és el cas. Hem incorporat aquest any 11 agents de la Guàrdia Urbana nous, 4 es van incorporar ja directament perquè venien d'altres policies o d'altres cossos policials, i els altres 7 van anar a l'escola de formació de la policia i van estar 6 mesos fent aquest període de formació. I ara enceten el seu període de 6 mesos de pràctiques a dintre l'Ajuntament que han de superar per obtenir la plaça en propietat. Espero haver-li explicat bé. Gràcies. Sí. Senyor Colomer? Sí, és per si ens poden fer una actualització sobre el tema de la sequera. Actualització, com està, si hi ha novetats, com es valora, si tenen notícies de l'ACA o així. Senyora Bertolic, dir que l'ACA ens ve a visitar també aquest dissabte, juntament amb la honorable consellera. Sí. Actualitzacions d'informació de l'ACA. Com va la sequera? No, millor no estem. No, és que clar, per això dic, és que és molt extens. Es pot ser molt extens o molt curt. Senyora Bertolic, el que vulgui, però té 3 minuts. No, serà curt, doncs. No, seguim amb emergència 1, el que dèiem, encara que plogui fins que no s'arribi a una capacitat, crec que era 19-20 hectòmetres cúbics al pantà, no sortim de l'emergència. Recordar que és molt trist que som, ho dic de memòria, però 7 municipis en tot Catalunya que estem en emergència 1 i crec que n'hi ha 2 que estan de forma voluntària i els altres, nosaltres, en el nostre cas, obligada. Nosaltres continuem a nivell municipal, per tant, a l'ACA no hi ha més notícies que aquestes, i les inversions que comentava, que han sortit a la premsa, que és la planta de regeneració d'aigua que estarà ubicada dins de la depuradora, i la portada d'aigua de la depuradora fins a Pont de Molins, que en principi les obres han d'acabar a l'octubre. Estem preparant el conveni amb l'ACA perquè en breu, a l'octubre, quan s'acabi, doncs podem ja tirar-ho endavant i explotar-ho, diguéssim. Això, bàsicament, jo diria que això és el més important i que se segueixen fent controls. Això sí que és important que tothom sàpiga que seguim fent controls o a consums alts o a consums indeguts, i ja està, i esperem que sigui una tardor plujosa i que puguem omplir el pantà. Sí, i sobretot que la gespa està com està, perquè òbviament no es pot regar, tot i que hi ha molta gent que es queixa, però les condicions són les que són, l'aigua és un bé escàs i per tant s'ha de tenir molta cura. La següent pregunta, el grup municipal del Partit Popular, d'acord? Tornaríem a començar la ronda, el grup municipal socialista, el grup municipal d'Esquerra, el grup municipal de Vox, el grup municipal de la CUP i el grup municipal del Partit Popular. Doncs tancaríem la ronda. Sobretot, moltes gràcies i ens veiem. Gràcies.